Quant de temps? Ets molt canviada. Tu t'has fet alguna cosa? És que... Digue, què? Jo he anat a Corporació Antiestètica. Oh, doncs t'has fet molt bé. Però molt, molt, molt bé. Jo hi podria anar. Sí, i tant. La primera visita és gratuïta. Oh, doncs hi vaig anar. Adéu, papa. Hola. Quant de temps? Què, com estàs? Molt bé. Tu veig que has anat a Corporació Antiestètica. Vaig fer-te cas, com no? Ara per fi tinc el cos que sempre havia volgut tenir. Aquí queda maco. Sí. Aquí sí.